Molt bona tarda a tots i benvinguts en aquest primer concert dels meus alumnes de piano, que l'altre el tindrem demà. Bueno, ara ja podem fer l'audició en directe avui, encara que els que estan a casa ens veuran, però després un altre dia, però nosaltres ja podem fer en directe, d'acord? Molt bé. Passi el que passi avui, aquesta tarda, jo ja us felicito a tots, absolutament a tots, per la feina que heu fet, per treballar tan bé, per aguantar-me a mi, i per tot, d'acord? O sigui que jo ja estic supercontenta, val? Doncs anem a començar ja l'audició i recordeu que us presenteu, dieu que toqueu i ja està, vale? Que sortirà perfecte. Apa! Thank you.
La primera és la 61 de Beyer i la segona, la 11 de Kabalewsky. Soc Montserrat Mas i tocaré la nueva muñeca de Txaikovski. Thank you.
canvi, que ara començo i tocaré la cançó de Volksweise. Absolutament a tots. D'acord? Sí? Fins la pròxima.